Inkscape és una eina de dibuix vectorial, és a dir, una eina que permet fer dibuixos que per molt que s'ampliïn no perden resolució. La seva icona és aquesta i l'arrenquem des d'Ubuntu. En aquesta pràctica farem un elefant molt esquemàtic fet només en quadrilàters. Primer de tot, com ve fer feina còmodes, aleshores ampliarem al màxim la finestra i un cop ampliada la finestra li farem ocupar en aquesta representació del paper el màxim possible de pantalla. Això sembla aquesta icona que van de tocar. L'elefant que pintarem és aquesta figura que guardarem aquí per referència. Està tot fet en quadrilàters. Comencem per pintar el cos, que és un quadrat. Per pintar un quadrat, a la vegada que se desplaça el cursor mantenint la tecla de l'esquerra ratolí pitjada, s'ha de premar la tecla de control perquè es mantinguin iguals les dues dimensions i surti un quadrat i no un rectangle. Aquesta eina serveix per marcar objectes, marcant i el cap aquí, i ara pintarem el cap seguint exactament la mateixa tècnica. Agafarem un quadrat, és a dir, l'eina de pintar quadrats, i mantenint la tecla de control pitjada, dibuixarem un quadrat un poc més petit. No ha sortit un quadrat. Aquesta figura, que no ens ha sortit un quadrat, perquè jo he mogut el dit inadequadament, se pot convertir en quadrat anant en aquestes dues finestres d'aquí dalt que serveixen per donar les dimensions dels objectes i canviant les dimensions per fer-les exactament igual a les dues. Ja tenim un quadrat. Això serà el cap del nostre elefant, que deixarem poc més o manco com en el gràfic. Ara, un altre rectangle en aquest cas, allò, aleshores no hem de mantenir picada la tecla de control, fem un rectangle poc més o manco així, i això serà l'orella, que va en el seu lloc. Una pota, un altre rectangle. En aquest cas no m'ho mirem molt en les dimensions per no complicar la feina. Evidentment no es poden donar les dimensions i les proporcions exactes. Això serà una pota per nosaltres, però aquesta pota té uns ungles, uns unglots, realment. Ampliarem la part de baix per veure-la més clara i ara pintarem un petit rectangle, per exemple com aquest. El traslladarem a la pota, el duplicarem picant la combinació Ctrl D i el duplicat el podem moure picant les tecles de cursor, nombre ratolí, per evitar desviacions per amunt o per avall. Tornarem a duplicar aquesta ungla i el tornarem a moure cap a la dreta. Amb això donem per feta la pota i tornem a enfocar tota la pantalla. Ara, aquesta cama en les ungles ens convendria marcar-la perquè no se pogués desbaratar per una equivocació nostra. Marcam tot el producte fent amb aquesta eina de fletxa seleccionant tots els elements d'aquesta zona i picant Ctrl G, aquests elements s'agrupen i se mouen tots a la vegada. Abans de moure-los, però, farem un duplicat, Ctrl D, perquè hi ha dues potes i les hem de pintar les dues, una a darrere i l'altra a davant. Aquesta pota de davant ha d'anar endarrerida respecte de les coses de l'elefant. Per tant, primer tot el pujarem un poc més i ara la pota de davant en aquesta figura que marca l'ordre relatiu dels objectes en el dibuix que fem l'enviarem en el fons de tot i està darrere. Ara un petit quadrat, mantenint la tecla de control picada per fer suï. A continuació uns quants rectangles petits per fer la trompa. El primer rectangle, bon. Que duplicarem. El tornem a duplicar. En aquest cas li canviarem les dimensions perquè el mirarem de més a prop, augmentant en la lupa perquè sigui un quadrat pla. Ctrl D una altra vegada, el tornem a duplicar i una darrera duplicació i el farem tornar més petit per marcar el final de la trompa, una mica més cap a la dreta quedarà millor.
Tornem a centrar el dibuix i ens queda aquest ull, que és un rectangle. I el rectangle s'ha de girar uns 45 graus. Per girar una figura, marcant-se la selecció, picam una altra vegada sobre l'objecte, agafam un d'aquests manejadors i mantenint la tecla de l'esquerra pitjada, girem l'objecte. I ara el traslladem allà on anem. I ara, finalment, ja la cua, que consisteix en un rectangle petit. Evidentment, aquest elefant emet moltíssimes altres maneres de representar-lo. Això és una introducció a pràctiques en Inkscape i es podria fer de moltes altres maneres, variant les proporcions o pintant-lo de maneres distintes. La veritat és que no té cap importància. Estrenyem un poc i estirarem per fer. Li farem suï de color cel perquè quedi més mono. I fet això, donen l'elefant per acabat.